Bé, benvingudes, benvingut, moltíssimes gràcies per ser aquí amb totes nosaltres. Us volem explicar molt breument quina és el perquè d'aquesta convocatòria i molt breument també quina és la història d'aquest espai que reivindiquem com a nostre, com a espai feminista de la ciutat de Barcelona, perquè aquest va ser un espai també creat i finançat per dones des dels seus inicis. Coneixeu la història o ho explico molt breument? Gràcies. Vinga, pa'lante. Fa aproximadament més de 100 anys, 1910, un grup de dones creen un espai finançat i gestionat per dones, un espai cultural que el que vol convertir-se és en una fita urbana per tal que les dones accedeixin i creïn cultura. Però, per avatars de la vida, i seré molt breu, és un espai que va increixent al llarg de tota la dècada dels 10, dels 20. Es crea la biblioteca el 1909 i la Biblioteca Popular de la Dona és la primera biblioteca pública de dones d'Europa, que és aquesta que teniu, que hi ha encara en la primera planta de l'edifici. Imagineu-vos la potència d'aquestes dones que el 1920, 1922 en concret, es veuen amb força de enlairar tot aquest edifici, i torno a repetir, és un grup de dones, no és una institució, enlairen l'edifici i creen tot un conjunt d'espais formatius diversos, entre d'altres fotografia als anys 20, arquitectura, tècnica, el 1917, és a dir, és un espai absolutament innovador de creació cultural. I alhora pretenen donar formació a les dones treballadores que es guanyen la vida de manera remunerada i millorar les seves condicions. Guerra Civil, final de la Guerra Civil, i es veu el grup promotor, es veu d'alguna manera forçat a cedir l'edifici a la Diputació de Barcelona davant les pressions feixistes i en concret de la secció femenina per quedar-se a l'edifici. El grup promotor de l'Institut Cultural de la Dona el que fa és cedir l'edifici a la Diputació amb una clàusula concreta. Volen que aquest espai sigui el que havia estat, un centre de creació cultural de dones. I aquesta és la clàusula que la Diputació, ha negligit durant tots aquests anys, pràcticament fins a l'actualitat. Aquest espai va ser escola d'enginyers, res a veure amb espai cultural de dones. Aquest espai va ser Institut del Teatre. I finalment, en els anys 90, el moviment feminista de Barcelona, apel·lant a la clàusula de cessió de l'espai a la Diputació, amb aquesta clàusula concreta de l'escriptura notarial, és un espai que haurà de ser centre cultural de dones i que haurà de respectar la idea amb la qual es va crear. Durant pràcticament 10 anys, 80 associacions de dones feministes de tot Catalunya ens posem a reivindicar l'espai perquè torni a ser allò que havia estat creat, un centre de cultura de dones. I en aquests moments la cessió a la Bonne Maison, al grup promotor de la Bonne Maison, es fa, si no recordo malament, cap al 2003 aproximadament. Sí. Portem, per tant, 20 anys de dinamització i de potenciar aquest espai de creació feminista, però en aquests moments la Diputació de Barcelona novament intenta usurpar aquest espai justament com a centre de cultura de dones i convertir-lo, ni se sabe, en un espai institucional, cosa que actualment, com sabeu, res tenim a veure amb les institucions, les dones aquí presents, sinó que el que volem és potenciar aquests espais de trobada, d'intercanvi i de creació feminista. Norma Duval.
Ai, Norma Duval. No. Norma Falconi. Seria genial. Como bien decía Isabel, la Diputación quiere usurpar nuestro espacio de 20 años de resistencia, 20 años de producción cultural. Y en el año 2013, que se acaba el primer convenio, que fue de 10 años, se nos plantea que se acabaron la financiación directa y que tenemos que buscarnos la vida, que es una palabrita que es muy recurrente en este país, ¿no? Buscarse la vida, ¿qué es eso? Pero bueno, nos quitan la financiación y también nos dicen de que no podemos estar con la plenitud que teníamos hasta del año 2003 hasta el 2013. Al quitarnos la financiación, nos quitan el derecho de tener una estructura firme y porque no podemos pagar a las trabajadoras. Y en este sentido, nos empiezan a ahogar, a asfixiarnos económicamente sin la posibilidad de que podamos remontar. Entonces, nos tenemos que desarrollar nuestra creatividad a tope para poder presentar subvenciones, para de esta forma tener dinero para poder seguir sobreviviendo, existiendo como entidad cultural. En el 2013, Unión nos plantea que esta sala, esta es la segunda y la tercera, se requiere que le entreguemos. Que le entreguemos porque ellos lo necesitan para no sé qué cosa efectiva, según ellos. Y nosotros le dijimos que no es posible, porque tanto la segunda y la tercera son nuestras, son del Centro Cultural Francesca Bomezón, que somos todas las que estamos aquí presentes y también las que faltan porque están trabajando. Nosotros somos el Sindicato de Trabajadores del Hogar y los Cuidados, Sin de Hogar, Sin Dillar. Estamos ocupando este espacio ya 12 años y la tercera nos ha tocado a nosotros compartirlas con otras compañeras artistas como son donadas visuales, La Tremenda, el Coworking, y entonces nosotros cuidamos mucho nuestro espacio. Y al saber que nos lo iban a quitar, hicimos una asamblea de migrantes y esta convocatoria vinieron 1.500 personas. Se asustó el señor encargado de la gestión y solamente nos dejó entrar 500. A las 1.000 las dejaron fuera. Sin embargo, realizamos la asamblea y esta presión de fuerza. Al día siguiente nos convocaron, después de tener meses de reuniones y que no nos decían cuándo firmar el convenio, después de esta presión de fuerza, firmamos el convenio por 4 años. Y así llegamos a 2017. En el 2017 está Junts y dice que nos va a dar un convenio de 2 años. Otra vez meses y meses de negociación que no sirven para nada. Y al final del mandato dicen que nos dan una autorización de ocupación de los espacios, pero no hay firma de convenio. Y así llegamos al 2023 con esta situación legal que no sabemos si nos quedamos o no nos quedamos, es decir, una inestabilidad constante. A partir de todo este proceso, nosotros hemos sufrido durante todo este tiempo el maltrato institucional, acoso laboral, violencia racista de parte de la Diputación. Y lo digo muy claro porque ese engranaje que se han preparado para hostigarnos, para machacarnos, permanece vivo hasta el presente. O sea, ellos siempre dicen que nos tratan muy bien, que son muy acogedores, pero esa no es la realidad. Muchas veces nos han dicho que los espacios de la planta baja, que son los teatros, no nos los pueden otorgar para nuestras actividades porque están ocupados. ¿Ya? ¿Y cuál es esa ocupación?
Ellos alquilan esos espacios a partidos políticos. En la última vez estuvo aquí Vox, que vino a hablar precisamente en contra de la población migrante. Entonces, ellos se declaran que es una entidad, la Diputación es una entidad feminista. Nosotros queremos saber qué definen ellos por feminismo, qué definen ellos por la defensa de los derechos de toda la población que vive en Cataluña. Y para esta situación también hay todo un engranaje a nivel burocrático de ponerlo muy difícil a las compañeras que forman parte de la estructura. Cada vez que tenemos que mandar un formulario para decir hay esta actividad, tal fecha, tal otra, no es que es un formulario, son cientos de formularios que tienen que estar rellenando y poniendo un montón de detalles que a veces muchas compañeras de los muchos colectivos no dan esa información. Y entonces es un suplicio. Nosotros, con mucha presión, hemos echado a personas hipermachistas, a personas que no sabían relacionarse con nosotras, pero siempre nos colocan en la gestión a un hombre que de feminismo no sabe nada. Entonces, esto es una gran contradicción, un gran problema que venimos soportando ya 12 años. Y aquí no hay solución. Entonces, por esa razón, ayer nos hemos encerrado, ayer hemos empezado a decirle a la Diputación, basta ya, porque no queremos más trabas burocráticas, no queremos que nos obliguen con el documento de utilidad pública, porque eso es una trampa, la ley no nos exige. Durante 20 años hemos estado firmando convenios, ¿por qué ahora nos exigen la DU? Nosotros decimos que en estos momentos en que nosotros hemos reafirmado nuestra presencia, nuestro trabajo, no solamente a nivel de Barcelona, sino a nivel de todo el Estado español y a nivel europeo, somos un referente feminista en el mundo, y entonces, ¿por qué ellos consideran que no somos de utilidad pública? Esto es una cuestión política que creo que tenemos que sentarnos a discutir públicamente para evitar precisamente que nos coloquen en estas reuniones capciosas que no nos llevan a ningún sitio. Nosotros planteamos que no nos vamos a ir de aquí y vamos a hacer todas las acciones posibles para conservar este espacio, porque este es un legado que nos dejó la Francesca Bomesón. Nosotros hemos cumplido con ese legado, hemos hecho mucha producción, tenemos toda una memoria política de trabajo y de cohesión entre todos los diferentes feminismos que hay en Cataluña, y por lo tanto creemos que nuestras demandas tienen que ser escuchadas y que si no hay una respuesta urgente antes de este 28 de mayo, pues aquí nos tendrán en pie de lucha. Gràcies, Norma, amb aquest despeig tan bo, i moltes gràcies també per la situació històrica absolutament imprescindible, Isabel Segura. Jo soc la Carme Puig, de Dones Visuals. Totes les que estem aquí crec que estem d'acord que la Bona és un espai i una personalitat que està formada per milers de dones, concretament 20.000 dones transiten aquest espai i 90 entitats, és a dir, que no són números petits, precisament. És un cos format per molts cossos, per tant, i cap d'ells està en subhasta, que és una mica la sensació que es té quan es parla amb la Diputació. Imagineu-vos que ara us diuen que tot el que heu viscut, el que heu patit, el que heu parit, el que heu creat, el que heu acompanyat, gaudit, transformat i acollit, no té cap valor, perquè l'únic valor és el del metre quadrat, el del tant per hora, el del tant per dia i el del tant per mes. El que ens està dient la Diputació és que no li importa res més que l'especulació que es pugui fer d'aquest edifici, incapaç de donar-se que aquest edifici és un cos amb vida i història, com molt bé s'acaba de demostrar, i que no es pot posar en subhasta. No entenem que la Diputació posi en dubte la valoració de 35 entitats i representacions institucionals, entre elles la Conselleria de Feminismes i d'Igualtat i Feminismes, que signen que la BON és d'interès públic. No entenem que puguin al·ludir això i creïn que això no és suficient.
excuses burocràtiques, violència institucional, intenció de desgastar-nos. La Diputació no és un ens invisible, sinó que és una institució amb noms i cognoms, amb una voluntat política que està determinada pels seus òrgans de govern. És a dir, hi ha persones darrere, hi ha partits polítics darrere que estan prenent aquestes decisions. Els preguntem com faran que la voluntat política de la Diputació no ignori els nostres cossos, la nostra història i la nostra vida, la que construïm dia a dia, repeteixo, 20.000 dones i 90 entitats a aquest espai de la Bon. Aquesta nit ens hem quedat per iniciar una sèrie d'accions que, com molt bé deia la Norma, no pararem, les portarem a terme fins que la Diputació signi aquest conveni digne, que implica, entre d'altres coses, que sigui un conveni a 15 anys, no a 2 anys, ni a 4, ni perllugant constantment aquesta violència, aquest constant de negociació institucional, que sigui efectivament sense trampes administratives ni violència institucional. No pot ser que ens demanin un tràmit que d'entrada saben que no podrem aconseguir. I per altra banda, la prioritat que hem de tenir dins d'aquest espai, sense haver de competir amb l'especulació que se'n fa. És a dir, que realment la BON i les seves activitats tinguin la prioritat màxima a dins de l'espai, com molt bé s'ha argumentat, tant històricament com vitalment pel que ara està succeint. I per tot això els preguntem quina és la seva voluntat política real i què és realment el que volem fer amb aquesta institució. Voleu dir alguna cosa? Alguna de vosaltres? Voleu afegir res més? Si no, i si teniu alguna qüestió, comentari... Te'l passo. Gràcies. Jo volia saber si hi ha una data fixa en la que diuen a partir d'aquest dia heu de marxar o no parlen de dates? En la asamblea de ayer hemos hecho todo un análisis de cuál es la situación en la que estamos. Nosotros creemos que hay una fecha, ¿no? que tiene principio y término, que es el 28 de mayo, que son las elecciones locales y que por lo tanto también se va a renovar el personal de la Diputación, el personal político, decimos, ¿no? Que son las que toman las decisiones. Y entonces... Y como bien decían nuestras abogadas ayer, no necesitamos la DUP para que firmen el convenio. Todo está preparado para que se firme de forma inmediata. Nuria Marín y toda la gente que está en este conglomerado político que ellos llaman Diputación, tienen que firmarnos el convenio antes del 28 de mayo. La Diputació ha anat fent una sèrie de pròrrogues, com comentaven les companyes, amb comptagotes, que aquesta incertesa ens té a totes, com sabeu i us podeu imaginar, sempre amb l'ai al cor. En principi, la pròrroga és fins al finals del 2024. Val? És a dir, tenim un any i una miqueta. Si no, companyes, em confirmeu que no m'he equivocat, és ok, no, Carina? Fins a final del 2024. El conveni. No, són les pròrrogues. L'autorització de cessió de l'organització. Sí, ara mateix no hi ha conveni. Des de fa diversos anys s'estan fent una sèrie de pròrrogues, ara un any, ara dos, ara, sí, o sigui, en comptagotes, mentre es va negociant. De fet, des de fa 2017 o 2018 s'estan negociacions que per ambdues parts se suposava que la Diputació anava amb la millor voluntat d'acompanyar-nos en aquest procés, però ha estat un procés, ara 5 anys o 4 després, que veiem i confirmem que és desgastant i que no hi ha cap intenció de que es solucioni, sinó és un anar cremant fins que les que estem aquí, que com podeu veure estem cansades, cremades, però estem aquí. I fins a tenim temps per canviar les coses, per transformar aquesta situació en la que tenim en accions més contundents. Estem disposades, sabent que els nostres cossos patiran, continuaran patint. Això ens posa en una situació, a totes les que estem aquí, de molta exposició,
de molta vulnerabilitat. Cada vegada que anem a un despatx a discutir una clàusula, una trampa administrativa. Cada vegada que ens hem de posar aquí davant la premsa, cada vegada que pensem si ens quedem a dormir, què fem amb les nostres famílies. Ho sento, estic molt emocionada perquè avui no podien estar aquí les 3.000 dones. Però estic molt trista perquè no hi ha ningú de la Diputació, no hi ha cap política de cap partit aquí. No sé, no sé, companya, si algú té ganes, però jo ara mateix m'he saltado el protocolo de lo que teníamos, m'he venido arriba, això no pot ser, ho sento, no pot ser, no ens plantem. O sigui, no som plantes, som unes arrels impressionants de dones, de genealogia, de persones creadores aquí, de persones pensadores, de productores, d'empresàries, d'emprenedores. Dècades i dècades de feminismes, que això s'ho volen treure del damunt. Molestem, estem al segle XXI, però continuem molestant, ho sento. I és més còmode llogar aquell espai a un partit polític, el senyor Feijó ha estat aquí, és més fàcil llogar amb una associació d'empresaris que venen a parlar no sabem de què, i nosaltres continuem molestem. Ho sento, ni cap partit polític d'aquest país és feminista. No hi ha ningú aquí donant suport, sí o no? Sí. Lo siento, ja està. Us volia demanar si, quina és la figura jurídica sota la que esteu organitzades i si això és un condicionant perquè la Diputació es posi tan xula. Hola. No, és una associació i la forma jurídica no afecta. I en realitat en l'argumentari que hi ha a la nota de premsa, i si no us en podem enviar més, està argumentat que no és necessari. En realitat és una cosa que si hi és, està bé aquesta DUP, aquesta demanda, però que no és necessària. I en realitat no ha estat necessària durant molts anys. Per tant, el canvi és, perdoneu, el canvi és purament de voluntat política. Bueno, queremos decir también que hay muchas sesiones, bueno, hay varias sesiones de espacio en la ciudad de Barcelona que ninguna ha tenido que pasar por un proceso de utilidad pública para poder hacer, para poder ceder ese espacio. O sea que básicamente es voluntad política lo que está sobre la mesa, porque el interés público es político. O sea, estamos diciendo que 96 asociaciones están diciendo de esta ciudad, como dijo Norma, a nivel internacional, Labón tiene el reconocimiento. Somos parte de los museos de Europa y puede ser que la Diputación no reconozca este interés público. No es verdad. Entonces estamos en una barrera donde estas más de 20.000 mujeres, 90 asociaciones, 3.000 socias y simpatizantes decimos que es interés público y del otro lado que no es interés público. Es que no tiene sentido. Ens podeu recordar quan es va recuperar l'espai després de dècades? Es va recuperar només aquests dos pisos o es va començar recuperant tot? Com va anar? A veure, quan el moviment feminista... No, el primer conveni que es va signar, en principi hi havia una... La demanda era de tot l'edifici. Llavors va haver-hi una negociació amb unes interlocutores realment raonables, recordo sessions dures
però sempre propositives, i recordo noms com Cesc Martín, recordo noms com Lourdes Muñoz, Ima Moraleda inclús, i recordo discussions molt, molt serioses i vam arribar a un acord de transitorietat. D'entrada, la bona es quedava la planta 2 i la planta 3. Era una cosa transitòria, inclús es va acompanyar tot el procés de dotació de materials per poder treballar tot l'aspecte de creació audiovisual. És a dir, hi havia una sintonia no exempta de gran discrepància, però això es va anar superant. Llavors, és a partir d'aquest moment, a partir del 2013, que comença a girar-se la corda, a girar-se, perquè repeteixo que fins aquell moment hi havia hagut problemes, inclús acords, evidentment, amb la Generalitat de Catalunya, amb l'Ajuntament de Barcelona, i acords posteriors de la Diputació de Barcelona, i recordava l'assemblea en què es reconeixia aquesta sessió, i de cop i volta tot sembla que salti pels aires en una situació que l'han anat portant cap a una espècie de llim jurídic. Els juristes parlen d'una situació d'alegalitat que és perillosíssima, inclús llavors amb certes amenaces velades. Jo en aquest moment no estic a la Junta de la Bonmaison i puc dir en canvi que sí que hi ha hagut un treball molt raonable d'acostament, de comprensió respecte a les companyes de les institucions, però hi ha hagut un moment en què la baralla s'ha estripat i que s'ha vist el que hi havia sota l'estora, és a dir, hi havia trampa. El 2013 representa que hi ha algun canvi de partit polític dins la Diputació? O com, què passa el 2013 perquè es tiri la truita d'aquesta manera? No, ja, ara no t'ho sé dir, però jo crec que hi ha una reorientació d'alguns dels partits que formen part de la Diputació respecte a la seva forma d'entendre la relació amb alguns feminismes. Sembla ser que és important el punt aquest que us demanen de la importància pública. Interès públic, perdó. Podeu aclarir-lo una miqueta pels que no sabem com funciona això? És a dir, és una cosa que heu de demostrar que teniu aquest interès públic? Vull dir, com s'acredita aquest interès i per què no us l'accepten? Sí. Hi ha dues coses, la declaració, la DUP, que diuen, d'utilitat pública, que és un tràmit que s'ha de fer amb el Ministeri de l'Interior, que sembla ser que requereix de més de 2 anys, per tant, estan en el procés. A part, és una... que heu d'acreditar vosaltres. Sí, però que no està recollida en cap llei, que sigui obligatori per signar un conveni la necessitat d'això. És una, per això et dic, és aquests as de la màniga que han aparegut darrera hora, no? De dir, ara heu d'aconseguir això. Llavors això és un tràmit llarg, opac, perquè aquí truca el Ministeri de l'Interior demanant, oye, por favor, com està mi tràmit? Oye, senyora, pues espérese, perquè evidentment estan també per altres coses. Vull dir que és un tràmit que es reconeix com a opac. Difícil d'aconseguir, perquè això donava dret a determinat tipus de subvencions, si no tinc... i per tant va haver un moment que van dir, bueno, a veure, quantes DUP anem a donar, per tant, estan en uns nivells d'exigència alts. Una altra cosa és el reconeixement d'associació, de projecte d'utilitat d'interès públic, que és, la pregunta seria, com és, com deia la Carina, com és que la Generalitat l'ha donat, com és que l'Ajuntament l'ha donat? Aquest reconeixement és un tema també de voluntat política. Evidentment, hi ha una memòria de l'activitat de l'entitat i dels treballs que es fan aquí dintre, de la projecció a l'exterior, a la ciutat, a Catalunya, a l'estat espanyol i a Europa. Per tant, tot això, tota aquesta documentació configura un marc a partir del qual una institució pot decidir que efectivament és d'interès públic. Però no hi ha tampoc, si no tinc mal entès, no hi ha una codificació. És per avaluació de memòria, d'activitat i de projecte. No sé si t'he clarit. La DUP i l'altra cosa. La Diputació no ho veu. No ho accepta. És l'única institució que no ho veu. Ho veu la Generalitat, ho veu l'Ajuntament, però no ho veu la Diputació i el que reclama és aquesta DUP amb el tràmit amb el Ministeri d'Interior. Què
que la llei de patrimoni no diu que sigui necessària aquesta acreditació per poder signar un conveni. Val? O sigui, ens estan demanant una acreditació que en realitat no és obligatori, no obligatòria per poder signar el conveni. A més, ens diuen, un cop obtinguda o presentada, si us la donen, ja veurem si es necessiten més requisits per poder signar. És allò de, quan arribem a la... ja, no? Esqueletos serem ja, quan arribem allà al punt de, no? De la meta, ara demanem això. I ara, allò. És a dir, com hem comentat abans, des de fa 5 anys, bueno, aquesta violència institucional es porta en 10 anys, però aquests últims 5 han estat molt hostils. I entre ells demanar aquesta documentació, que no és obligatòria, que sabem totes que passar per aquest demanar aquesta declaració és molt dolorós per qualsevol, perquè si no tens pressa, dius, bueno, jo ho vaig demanant com a associació, però t'ho estan demanant, hi ha una temporalitat per poder signar el conveni. I sabem que el Ministeri primer passa per justícia aquí, després va a Madrid, al Ministeri, té uns temps. Vull dir, és així, com a mínim 6 mesos de gestió. I això no vol dir que te la donin, perquè hi ha criteris que no són quantitatius, sinó qualitatius, que poden... No, que abans sí, una cosa que tu mires la declaració d'utilitat pública i he vist una de l'any 1973, ha fet una sessió d'ames de casa, de no sé què, una altra d'amigos de los toros. No? Ara això, no? 50 anys després, seria impossible, no?, que una entitat fos declarada amigos de los toros com un bien... No? Llavors, vull dir, el context ha canviat i és un paper una mica obsolet també per poder signar aquest conveni. I això és molt important, eh? No és obligatori tenir-ho. Les nostres advocades de dones juristes, que des d'aquí volem donar les gràcies a totes les companyes, sobretot la Marisa i la Carmen, que han estat durant tots aquests 5 anys donant suport, perquè seria insostenible si no tenim companyes del món de la judicatura que ens estan ajudant a sostenir tot això, ja ens ho diuen, no és obligatori. I continuen RQR, que presenteu aquest paper. Tot ho vinculant a un paper que no és obligatori. Perdoneu que m'insisteixi, però és que és així. Us podem passar al fragment de la llei on ho diu, que no és obligatori. Bueno, no diu que no és obligatori, però no es demana. Ni aquest representa que és només en termes de cessió de l'espai o què més inclou? Es cessió de l'espai, ja. I entonces te plantean tota la arquitectura que tu vas a ocupar, los tiempos, las bolsas de horas, porque aquí se tiene seguridad. Todo eso va incluido dentro del convenio. Los teatros, o sea, la prioridad que nosotros como organismo de cultura tenemos frente al resto de peticiones que recibe la Diputación. Tenemos prioridad para la utilización de todo lo que son los teatros, el patio, pero en estos momentos estamos con muchas dificultades de poder acceder a ellos porque, como decía la compañera Karina ayer, les han quitado la clave para saber si esos espacios están libres o no. Entonces queda a la potestad de la persona que hace la gestión en la planta baja para decidir si nos dan o no nos dan. Entonces, muchas de nuestras actividades se quedan en suspenso. Por eso decimos que hay maltrato institucional, violencia institucional, racismo institucional, es decir, es todo un abanico incluido frente a la pertenencia nuestra para poder desarrollar todas nuestras actividades. Que aquí las compañeras no saben lo que cada día pasamos, las que formamos parte de la estructura, porque tratamos de que las actividades se den, y se den de la mejor manera posible, porque creemos que esta es la habitación propia que estamos construyendo en Barcelona para que ninguna entidad se quede sin su desarrollo creativo, personal y político. Hacer ahí la rueda de prensa.
Se les dijo que no porque la Diputación iba a ocupar ese espacio hoy. Si sacáis la cabeza por la ventana veréis qué ocupación del espacio hay. Cero. No está la Diputación ahí. Nosotras tampoco hemos podido ocuparlo porque no nos han dejado. Nos han dicho que no se podía. Nos mienten. Son unos trileros. Es así. I una cosa. Després de la Covid sabem tot el tema dels espais, no? Com està, bueno, coneixem Barcelona, es va obrir a poc, els cinemes, els teatres, estava ja pràcticament el 99,99% dels espais en solfa i aquí seguíem tancades. Cap vam poder disposar del teatre, de l'espai de la cuina, que són els espais lògics on podem mostrar la nostra feina, fer la difusió, compartir. Aquests espais podien estar, ara no us vull enganyar amb la xifra, no, d'aforament, perquè no la tinc a la ment, però molt limitats. Associacions que estem aquí allotjades i que estem en xarxa, escolta, que volem fer unes jornades, no sé què, no sé, tot, ui, mesos i mesos i mesos. O sigui, això per nosaltres també ha estat violència, tenir uns espais tancats quan ja no tocava. Perquè pràcticament aquest ús el fèiem, no? O el demanàvem nosaltres. No? O sigui que és una suma de, entre incompetència, violència i desgast. Poquet a poquet. No? O sigui, eh? Estem aquí. No nos vamos, eh? No nos vamos, no, no marxem, no? Sol·licitat, perquè comenci a comptar, diguéssim, aquest temps que dèieu que són dos anys, quan l'heu presentat? Escolta, no faig una... a veure, la dones juristes, i en concret avui havien de ser en aquesta taula, però ho sento, té un atac de vertigen, la Marisa Fernández. Llavors intentarem respondre, no som juristes, a aquestes qüestions. La DUP fue presentada y fue rechazada por unas enmiendas que tuvimos que hacer. Esto implicaba estos dos años que ahora se hablaban, implica unos cambios en los estatutos para volver a presentarla, y los cambios en los estatutos nos solicitan que tienen que esperarse dos años para hacerse vigentes. Entonces, a partir, o sea, es que vale. Ahí sí respondo a tu pregunta. Llavors, el tancament que feu, en què consistirà o en què tenim idea de que consisteixi? Són 24 hores, com ho feu? Bueno, ayer hemos hecho un encierro de 14 horas, sobre todo para diseñar, ¿no?, la futura ofensiva que vamos a hacer frente a esta situación. Entonces, creemos nosotras que si nos firman de forma inmediata en este tiempo, porque el 28 habrá otro escenario político, otros políticos que nosotros tenemos que volver a empezar a negociar. Entonces, todo va a cambiar si no se firma antes del 28. Y bueno, y frente a esta situación, nosotros tenemos que diseñar nuestra ofensiva, nuestra forma de cómo presionar. Entonces, en este momento no lo podemos señalar, porque tenemos que hacer una reunión general con todas las socias y además saber qué posibilidades tenemos con la nueva elecciones que hay ahora. Nosotros creemos, estamos dispuestas a darlo todo. Como bien dijo la compañera, no nos vamos a ir de aquí y por lo tanto les va a costar mucho sacarnos de acá. Hoy nos hemos quedado, pero no significa que esto es el inicio y el fin, no. Este es solamente una prueba, como decían las compañeras ayer, un primer calentamiento. Si no hay más preguntas, queríamos darle las gracias a todos los periodistas acá presentes, porque para nosotros es muy importante el mensaje que vosotros deis a la ciudadanía,
Es muy importante que señaléis cuál es la realidad que está pasando el Centro de Cultura de Dona Francesca Bomezón, porque para nosotros es vital el mantenimiento de este espacio, esta habitación propia que hemos creado, porque no es solamente una habitación individual, sino que es una habitación colectiva donde todos estamos generando producción y sobre todo una discusión que teníamos con estos señores es la cuestión del patrimonio, porque es como el patrimonio lo que tenemos que firmar convenio. Nosotros estamos dejando a la ciudad de Barcelona un gran patrimonio material e inmaterial. Y esta es la razón fundamental para que podamos discutir de tú a tú con esta gente, ¿no? Para sentarnos en la mesa y poder firmar el convenio. Gracias por vuestra presencia.